Com havia dit en el parell número 3, Madrid apareix com a aportadora neta de diners, o sigui, que aporta més diners dels que rep de l'Estat, i també havia dit que això és fals. I ho podem afirmar categòricament per les següents raons. Les balances fiscals es fan en Madrid, fa el funcionariat de Madrid per ordre del govern espanyol, i no es tenen en compte ni l'efecte seu de les empreses que estan allí, però les empreses que tenen la seu allí, però que treballen, produeixen i generen riquesa en altres parts del territori, ni l'efecte capital, entre d'altres efectes. L'efecte capital és aquell que ens diu que sobre una capital, com que està en la major part de ministeris, agències, etc., s'invertiran més diners, però no es té en compte a l'hora de fer les balances fiscals. Ara ho explicaré millor. Primer, l'efecte seu. Hi ha grans empreses, hem ficat així 3 a tall d'exemple, que tenen allí la seva seu social. Què significa? Que la major part dels impostos es van a pagar allí, en Madrid. Cap problema, estan complint amb la llei els obliga a fer les coses així. Però què passa? Que si, per exemple, paguen els impostos en Madrid, però estan generant la riquesa en el País Valencià, això s'hauria de tindre en compte a l'hora de fer les balances fiscals. I això no ho han volgut tindre en compte. Hi ha moltes empreses. Hem ficat 3 a tall d'exemple perquè vegem com d'important és aquesta quantitat de diners. Ahí teniu Ford, el Corte Inglés i Repsol, però n'hi ha centenars d'empreses a les quals podrien aplicar aquest criteri, en les quals l'Estat hauria d'haver aplicat aquest criteri a l'hora de fer les balances fiscals i no ho ha fet. Per una altra banda, el segon efecte seria l'efecte capital. O sigui, Madrid és capital d'estat, per tant té moltes inversions que té com això, com el que és capital. Què fa l'Estat? Primer, per una banda, augmenta la part dels ingressos que obté de Madrid de manera artificial. Però, per una altra banda, aquestes inversions estatals que es fan en Madrid, com se suposa que, no totes, però sí, moltes són d'interès nacional, o sigui, que és bo per a la gent de Madrid, però també és bo per a la gent de Navarra, és bo per a la gent de Múrcia i és bona per a valencians i valencianes, el que fa és que aquests diners que inverteix es divideix a parts. O sigui, si n'he ficat 100 en Madrid, jo vaig a comptar només que n'he ficat 10 en Madrid, 7 en València, 13 en Catalunya, etc. Què passa? Que per aquesta banda de la balança, la part dels diners que fica l'Estat en Madrid està artificialment disminuïda. Resumint, per una banda, els ingressos estan inflats per la part de Madrid i per una altra banda, les inversions en Madrid estan artificialment disminuïdes. Això és el que fa que Madrid aparega en el resultat de les balances fiscals com a territori aportador. També hi ha un altre efecte, menys important però també interessant de saber, és que el nombre de funcionaris públics estatals en Madrid és desproporcionat respecte a la seva població. I així podem veure un resum. Això és el percentatge de funcionaris públics estatals sobre la població total autonòmica, no sobre la població activa, i així tenim en números absoluts. Només en Madrid n'hi ha 171.000 funcionaris públics i el País Valencià en tindríem 38.000. Què passa? Aquests diners els paguem entre tots. Si els funcionaris estan en Madrid i viuen en Madrid, cosa completament lògica, es gastaran els diners en Madrid, generaran riquesa en Madrid i pagaran impostos en Madrid. Això tampoc es té en compte a l'hora de fer les balances fiscals. Per tant, aquestes balances fiscals, per la banda de Madrid, estan desvirtuades des d'aquest punt de vista.